Agraeixo la invitació per continuar parlant, relacionant i compartint coneixements sobre aquest tema que ens ocupa, i ens preocupa, tots. Però sempre, com bé sabeu, tots fem servir aquesta idea de que és millor ocupar-se més que preocupar-se, no? Doncs sí, ens ocupa tots, des de diversos sectors. Com sabeu els que vau venir a la primera conferència i en la presentació de la primera conferència, procedeixo del món de l'educació, he estat molts anys amb escoles, especialment amb adolescents, doncs a ESO, a cicles, també coordinador, orientador i aquestes coses. I els últims anys, molts, doncs a la universitat, però continuant amb aquests temes, justament en contacte amb centres i entitats diverses, continuant amb el tema, sobretot, per entendre el món, el període, la situació de l'adolescència. El mes de maig vam fer una primera intervenció, una primera xerrada, i aquella xerrada està penjada, per cert. Per tant, doncs, jo diria que com aquesta estava plantejada com una segona xerrada, encara que ja he preguntat i molts de vosaltres no vau venir a la primera xerrada, doncs jo diria que el que vam dir allà està penjat i avui faré referència a algunes coses d'allà. Repetiré algunes imatges, per tant vol dir que la gent que hi era, com tu que hi eres, per exemple. Oi? Sí. Bé, doncs, doncs això us sonarà, diríem, de l'altra xerrada. Però per no cansar-vos els que hi éreu, doncs no repetiré aquestes vegades, no diré, recordeu això? Però si suggereixo, si us sembla bé, doncs això de poder mirar doncs, la part que van gravar de l'altre, precisament. No? Bé, comencem la part d'avui, doncs parlem d'adolescències, aquest era el títol que posàvem l'altra vegada, i el dia això d'adolescències, en lloc de parlar dels adolescents i de l'adolescència, si recordeu l'altra vegada, dèiem, home, doncs hi ha moltes formes de viure aquest període, depèn de la situació personal, biològica, madurativa, sociològica, econòmica, etc. Per tant, parlem d'adolescències, i aquesta és una nomenclatura que utilitzem, diríem, habitualment. Bé, avui concretament, 22 d'octubre, fem una mena d'entendre's amb adolescents, que era el títol de l'altra xerrada, i avui també li posem aquest títol, però com si fos una segona part. Bé, recordant amb unes quantes imatges, poques però algunes, parlant d'entendre's amb adolescents i recordàvem, per exemple, aquesta imatge, que l'han fet servir la primera xerrada i que era la base, diríem, de tota la xerrada. Era fer un repàs per aspectes bio, emo, socials i cognitius, parlant de les adolescències. Evidentment que la persona es desenvolupa globalment, no només biològicament, sinó emocionalment, i que tot està connectat, evidentment. Però fèiem servir aquest esquema, aquest epítom, que dic jo, aquest organitzador, per facilitar-nos el discurs i per entendre. Però la persona, evidentment, va a totes parts. I com ja recordeu de les imatges, aquesta era una de les imatges de la primera xerrada, com parlem, per exemple, de la confluència, de la intersecció biològica-emocional, estem parlant, per exemple, d'un concepte molt important per tota la vida, però especialment a l'adolescència, evidentment, en aquest període, com quan parlem d'autoestima, autoimatge, autoconcepte, estem parlant d'aquesta confluència. Com soc jo biològicament, físicament, com em sento, que és un element important. Tota la vida és important, com jo em veig al mirall i em qüestiono si aquell personatge que veig al mirall coincideix amb el que jo penso d'una mateixa, tota la vida. Però en el cas d'aquesta època, de la pobertat, els canvis més, diríem, més intensos, biològicament, doncs això es converteix en un tema més especial. Quan parlem d'aquesta confluència emocional-social, estem parlant de com es troba aquest adolescent, aquest jove, d'acord amb els contactes o les relacions. Estic content amb les meves relacions? D'acord amb com jo estic biològicament desenvolupat? Posem per cas, maduresa neurològica. Doncs jo puc raonar o més o menys. Per tant, vol dir que cada persona hi haurà diferències perquè els ritmes de maduració també són diferents. Això és el que en general, una mena de síntesi del que dèiem l'altre dia, i d'aquí quatre dibuixos, diguem, no? La confluència del cognitiu i social, tot allò que els nostres nois i noies, adolescents o no tan adolescents, doncs aprenen, coneixen, gràcies a l'entorn social. Tot el que aprenem que no és dintre el marc escolar, sinó que és justament marc acadèmic, sinó que és justament dintre d'altre marc que és molt més extens. I potser la majoria dels serveis
que vosaltres aquí doncs, representeu, diríem, doncs esteu en aquest marc, diríem, que no és justament acadèmic. Però aquí també hi podrien haver, n'hi ha alguns, que són mestres o profes o gent de diversos sectors, diríem, de l'educació, o pares o mares que no tenen per què treballar doncs, en cap sector d'aquests, no? Bé, doncs, jo aquí al mig parlàvem de la part biològica i social, la influència que té. Bé, això d'aquí, esquemàticament, doncs el que fem era fer una reflexió sobre aspectes per entendre, per entendre doncs, aquest període important de l'adolescència amb aquests dibuixos. Bueno, aquí parlàvem, per exemple, de cognició i emoció, la part del mig també, que seria aquest ull vertical d'aquí, seria doncs, el tema de la motivació, per exemple, no? Com jo aprenc, com jo em sento, etc. Bueno, llavors, la segona idea, també rescatada del primer dia, i prou, les altres són diferents, seria doncs, que ens trobem davant d'una situació diversa, com bé sabem. Cada adolescent, cada persona, cada home o dona de 40 anys no és igual, evidentment. Doncs els adolescents, amb aquesta diversitat, diríem, la trobem de forma més exagerada. Tots ho coneixem perfectament. Hi ha adolescents diferents, molt diferents, que tenen tots 14 anys, suposant, no? Per això, al parlar d'adolescències, és dir, mirem, som sensibles davant de la diversitat de com es diu l'adolescència. I, evidentment, contradint o fent front als tòpics. Els tòpics vol dir tot allò que sabem nosaltres i que tots vosaltres, com a educadors i persones que treballem en aquest espai, doncs ens trobem. No? Els adolescents són tots uns irresponsables, violents, bueno, aquestes coses. Llavors nosaltres diem, no, no, a veure, hi ha adolescents que es troben així, també hi ha adults, En el model hi ha adults només, hi ha adolescents. O sigui que, si fem una estadística així una mica associada, diríem que els adults són més delinqüents. Bé, no, el que vull dir senzillament és que nosaltres que treballem amb adolescents, potser una cosa, un avantatge que tenim, és que tenim l'oportunitat d'entendre més coses. No sé si era l'altra xerrada aquí o com una altra que fem l'altre dia, doncs una idea mig de broma que dèiem, què esperen els pares i mares a fills adolescents, no? Que ho dèiem aquí l'altre dia, què esperen els pares i mares de fills adolescents, doncs que deixin de ser adolescents. Bé, què esperem els educadors que treballem amb adolescents? Doncs això no ho esperem, Treballem amb adolescents cada dia, i a més durant molts anys. Jo diria que nosaltres, els educadors que treballem amb adolescents, doncs de fet som especialistes en el tema. No sé si sabem molt, però som especialistes en el sentit que coneixem la realitat de cada dia i de cada persona. Per tant, sí que tenim moltes coses a dir-nos entre nosaltres. Aquí ara estem fent una mena de conferència, com l'altre dia vam fer una mena de conferència, però el suggeriment que ja fèiem l'altre dia, i que no fèiem amb el departament i tal, dèiem, doncs home, fer col·loquis d'intercanvi de coneixement és important. I que cadascú pugui aportar allò que hem après sobre l'adolescència, els adolescents, aquestes persones que volem acompanyar en el seu creixement i amb les seves dificultats i amb les altres, amb les altres els aspectes, ens podrien dir moltes coses. Només jo. Llavors, aquest esquema hauria de dir això, que volien el que estava dient, de que hi ha la diversitat. És a dir, que en cada una d'aquestes interseccions, depèn de la persona, és més intens o menys intens la situació, el problema o la situació que es planteja en general. No? Per exemple, és com aquest prisma d'aquí, bueno, no sé el prisma això d'aquí, però vull dir que aquesta figura d'aquí, doncs, parlem doncs, del volum o de la intensitat relacionat, per exemple, amb l'autoestima, l'autoimatge i tal. Val? Així vaig posant si l'índex més gruixuts o més grans, depèn, no? Una altra tindrà més importància això. O sigui, depèn, una altra persona més importància això. Depèn de cada adolescent, veiem que algun aspecte pren més rellevància que un altre. No són tots iguals. Però el tema, no, el tema de l'autoestima, l'autoimatge és molt important amb els adolescents. Sí, però també sabem perfectament que els adolescents que aquest tema no és un tema especialment que sigui preocupant. I amb un altre potser que sigui dramàtic. Perquè no s'assimila amb els altres i això fa que es senti fatal a mi mateix, etc. És a dir, que veure la diversitat dels nostres imaginaris adolescents d'acord, diríem, amb aquestes àrees. L'altra imatge que he posat aquí, aquesta imatge... Ah, sí, sí. No ho he dit, pensava que s'aparegui en sortiria. Doncs això que posava, doncs que veiem, parlant amb pares i mares, i nosaltres com a pares i mares també ens hi podríem incloure, però com a educadors, diguem, estem una mica en una situació diferent, diria privilegiada, però com a pares i mares, doncs un discurs habitual que fem, o que ens fan, és fins ara, jo el meu fill i la meva filla ho controlava tot. Però ara se me'n va de les mans.
jo diria, ni que sigui per, una qüestió física, perquè tenim més físic, doncs quan controlem més amb el meu fill, la meva filla, el meu nen o la nena, quan té 8 o 10 anys. Però ara quan creixen, físic, i la veu forta, i a més les ganes, i l'impuls, etc., ens trobem una mica fora d'allò. No? I llavors, doncs clar, poso aquest dibuixet, perquè m'ha fet gràcia, això havia de desaparèixer, però no ho s'ha pogut fer. Però aquest dibuixet, i és que ara, quan ve l'adolescència, doncs ens sentim una mica com, amb arenes nombradisses que diuen, no? Doncs això, mirem l'adolescent i sovint ens diuen els nostres pares i mares que gremi o educadors, i vosaltres mateixos, evidentment, us heu trobat en casos aquí d'aquests, no? Que ens sentim insegurs, dubtosos, dubtem de segons pares, alguns, d'altres estan convençuts que són uns pares i unes mares fantàstiques i no tenen cap dubte. I no tenen res al contrari. Tot això que dius molt teòric, però a la pràctica, bé, doncs a la pràctica, molts de nosaltres doncs, tenim adolescents, hem tingut adolescents, treballem amb ells i també doncs, pensem sobre les situacions que ens trobem. Amb tota la humilitat, però amb tota la bona intenció de fer-ho millor, això està claríssim. No? Bé, doncs aquí, aquesta imatge així curiosa que, que sabeu vosaltres que són imatges aquestes capturades d'internet. No? Doncs això, ens sentim insegurs, dubtem de ser bons pares o bones mares, dubtem d'encertar-la, i quan fem unes xerrades amb pares, el que en diem a vegades fòrums, en fem algunes, xerrades, si sisplau. Doncs això, alguns pares fan la broma de dir, em sembla que n'estem més tarat els pares que els adolescents. Vull dir, que ens trobem nosaltres per parlar-ne millor dels fills. I jo diria, doncs sí, és veritat, que si nosaltres parlem entre nosaltres aprenem moltes coses. I després sabem com actuar. Per tant, això de teràpia per pare, jo diria, bueno, és una broma, però és molt interessant. És allò de compartir coneixement que diria l'any, podríem dir coses. I és veritat, que som un fora de família, que diu, home, jo tinc adolescents, i em trobo en aquesta situació i l'altra, doncs hi ha una altra persona que diu un cas que li està donant pistes. No dic solucions, però sí pistes i estratègies per resoldre aquella situació o per millorar aquella situació. És un cas que diríem, real. Bé, doncs després de la conferència del mes de maig, doncs pensant que això seria continuació, més o menys, doncs havia pensat que en algunes dies que vam estar parlant amb la Marina Lapia precisament, pensant en la conferència, que com està penjada la xerrada, la vam gravar i tal, si ho vol veure, doncs no la pot tornar a veure, una hora i mitja de xerrada i tal, no? Bé, doncs llavors vam pensar algunes coses. Llavors, què podríem enfatitzar com una segona part, diguem, d'aquella primera sessió. Llavors vam posar aquestes idees que són a la diapositiva. El tema de la imatge de l'adolescent, l'altra imatge, l'imatge externa, el tema de la relació amb els educadors, perspectives per entendre, ens posàvem això de 3, 4, 6 perspectives, hi ha algunes propostes interessants que donen perspectives. I també algunes claus per gestionar qüestions o situacions que en diríem, entre cometes, conflictives, difícils, que ens preocupen, diríem, no? I tots tindríem, segurament, exemples concrets de situacions que ens han agradat, com ens n'hem sortit, a més hem trobat una estratègia i tal. Les que aquí comentaré jo, després dels cadascú, doncs, tindrà l'oportunitat de dir, mira, sobre allò que deies, doncs jo portaria tal cosa. Doncs les que aquí comentaré jo són totes reals. Reals vol dir que totes les qüestions que comentaré, jo les he utilitzat, me les he estudiat, entre cometes, ho he treballat, diríem, i després ho he practicat amb adolescents, amb professors, alguna doncs abans de dir, amb algun adolescent que va a la facultat que té dificultats per la batxillerat, no sé què li passa, i alguns de la facultat que tenen 18 anys i acaben d'entrar i que també consulten algunes coses, no? Però amb pares, mares, adolescents. Per tant, totes les teories, entre cometes això de teories, totes les idees que semblen teòriques que avui posaré, només són aquelles que jo he practicat. És a dir, que les he utilitzat realment i jo no estic satisfet. Satisfet vol dir no que sempre et doni resultat, diu, ara ens donaràs la solució. No, ja ho sabeu, que això diríem, ens passa que fem un curset, tots ho fem, amb gent de 18 anys, i diràs la solució per fer això? Bueno, la solució no ho sé, però hi ha alguns elements d'anàlisi que potser t'ajudarà a tu trobar una solució. Però no hi ha la solució, com sabem, amb els anys ens fem molt més humils a l'hora de trobar solucions. Però sí que veiem que hi ha alguns criteris que ens han ajudat per trobar una solució que ha funcionat.
i més que no han tingut el feedback d'aquells pares, d'aquella mare o aquells adolescents, diem, ostres, mira, de bona vida. No sé l'últim feedback, no us pegaré la batalleta, però abans d'ahir vaig tenir una entrevista amb un noi doncs de batxillerat, que està dubtós de fer batxillerat, i suspèn no sé què, i el seu pare diu, si em parlessin, no, bueno, parlem, no. I em va donar moltes idees, em va agradar. I vaig utilitzar alguna cosa d'aquest tipus, com dir, doncs, el llenguatge assertiu, tenia algunes coses en fet. Doncs sí senyor, llenguatge assertiu, hi havia alguns elements que vam utilitzar amb aquella diríem, xerrada, bona, bueno, una trobada doncs, amb pare i adolescent. No? Bé, doncs això és el que ens havíem plantejat. I llavors, la idea d'avui era dividir el que seria l'exposició en tres grups. I dic algunes claus per entendre, ja, hi ha un primer grup, diríem el jo, l'adolescent, la persona, i aquí surten alguns elements, hi ha un segon grup, que en diem la família, els amics, l'entorn, etc. I un tercer grup, que en diria tècniques, entre cometes, això, eh? Algunes eines útils que hem utilitzat i que poden funcionar. Bueno, que a mi m'han funcionat, diguem que n'estic content. No al 100%, no són noves, eh? Algunes coneixeu perfectament, i en sé d'altres, evidentment, eh? Però dic, mira, això d'aquí sempre m'ha donat un resultat interessant per atendre una situació, eh? És com aquests tres apartats. Llavors, per posar número, jo ho he posat per facilitar-ho, poso número. A cada idea li poso un número, surten 22 idees. Però cada idea s'explica per aquí, en 2 minuts, eh? I si pots dir, mira, la idea 15 que has dit, ja hi aportaria tal cosa, o jo no estic d'acord, bueno, si un està d'acord, és bo, eh? No passa res. No cal estar d'acord. Si només hem dit, mira, sobre aquesta idea, jo, a més, hi faria això altre. És a dir, d'aprendre coses que tal. Primera idea que us proposo és aquesta, parlem de la persona, eh? Estem al paquet de la persona. Llavors aquí algú us hi ve. Algú li sona, això de la família Tipus, amb els dibuixos de l'Horacio Altuna, algú li sona això? Fa uns anys sortia en el periòdic, sortia la tira. Després el que va fer va ser l'Altuna va publicar. Llavors, com van publicar un llibre, ja han publicat un llibre, eh? També estaven penjades totes aquestes tires còmiques a internet. De fet, això són fotografies directament del diari, eh? Sortien en els diaris doncs cada dia. Doncs aquestes tires còmiques són molt interessants, perquè justament, diuen la família Tipus, doncs surten aquí dos adolescents, el Gus i la Bea, aquí tenim la Bea i el Gus, surten els seus pares, surten els diàlegs dels adolescents amb els seus pares, i surten també els pares amb altres pares a la feina parlant dels seus fills adolescents. És a dir, m'agrada molt perquè ha fet el microsistema, diríem, del món adolescent, dels germans, també discuteixen, no la veia tal, el Gus, que és un adolescent, com parla amb els seus amics, que també es diuen cada cosa, que és molt divertit, ara hi ha un assessor psicològic, pedagògic, sociològic, ara hi ha d'haver aquí quatre caps pensants des de moltes perspectives, perquè el que diuen és francament interessant i molt real. I aquí només poso algunes imatges per dir-vos, eh? Però per dir-me, hi ha un recurs, jo diria que val la pena consultar, si tenia ocasió. Hi ha coses a internet, però l'Altuna va publicar, ens va veure l'any passat, abans de fa 2 anys, va publicar tot un llibre amb totes les vinyetes aquestes, totes les tires còmiques aquestes, són interessants. I aquí només em poso alguna fotografiada, però no sé si es pot llegir des de dins, no es pot llegir en coses aquí, no? Sí, sí, sí. Ah, sí? Sí, sí. No, és per llegir un parell, però bé. Però, per exemple, parlem de la imatge i el món ocult de l'adolescent, la persona de l'adolescent, no? Hi ha una tira còmica, hi ha primera, la tira còmica en general diu encara no sóc una dona, no tinc l'edat, ni la maduresa, ni les formes perquè em diguin ets una dona, tampoc sóc una nena, he crescut, sóc alta, no sóc cridanera, ni belluguet com una nena. Què sóc doncs? Sóc una pregunta que camina. Bé, doncs tot el tema de les angoixes que diuen de l'adolescent i de la identitat i del món ocult i de la imatge, etc. Doncs trobo que és molt interessant com queda expressat amb aquesta tira còmica. N'hi ha moltes, eh? Aquí doncs hi ha el Gus és un adolescent que és un personatge molt particular també, i aquí parla això, no? Diu, s'acosta l'estiu, aniré a la platja, m'hauria de posar en forma, fer bíceps, fer tríceps, cames, es mira, es veu tot. Doncs és que aniré a la muntanya. És a dir, no exhibiré a la platja amb banyador, sinó que aniré a la muntanya. És a dir, el tema em fa gràcia, n'hi ha moltes, eh? Però em fa gràcia perquè es veu perfectament com l'adolescent, a diferència de l'infant, pren consciència de com és. Aquest tema de prendre consciència. Aquesta autoimatge, autoconcepte, autoestima, aquests tres conceptes que són diferents però estan barrejats, diríem, no? Doncs pren una rellevància especial en aquesta època
dels canvis de la pobertat i l'adolescència. Aquesta presa de consciència és molt diferent, com bé sabeu tots, quan parlem, quan fem front doncs, una situació amb un nano de 8 o 10 anys. És molt diferent. I és amb aquestes tires còmiques surten coses especialment d'això. I també n'he posat alguna altra, que he posat això d'aquí, per exemple, n'he sortit el tema de la capacitat, té un lloc aquí i un altre allà. Bé, doncs hi ha la capacitat d'empatia, comprensió, també seducció, xantatge emocional, etc. Que tot té relació amb l'empatia, de fet. O sigui, té capacitat de posar-te al teu lloc, notar com tu et sentiràs, fer-te sentir malament, i com bé sabeu molts de vosaltres, i els pares i mares, doncs, moltes vegades, doncs, fan esment amb aquest tema, és que em diu coses i em fa sentir malament i no em deixa dormir tota la nit. És a dir, som capaços perfectament de manipular-te, entre cometes, bueno, sense cometes, de manipular-te emocionalment i fer-te sentir malament, no? I no vol dir aquelles coses, ja més infantils, de dir, no em deixes arribar a les 2 a la matinada si tots els altres amics meus, els seus pares, els deixes arribar, bé, coses d'aquestes que tots coneixem bé, no? Bé, doncs ara som conscients d'això. I som conscients que poden entrar en el teu cor, digue-li així, o la teva part límbica del cervell, és a dir, connectar amb les teves emocions i els teus sentiments de culpa, també, no? També positivament, fa una cosa ben feta i sap que ja t'agradarà i diu, ei, és que he fet tal cosa, no? Bé, doncs el tema aquest de l'empatia, la convenció, la seducció, amb aquestes tires còmiques no ho llegirem, però vull dir, us proposo que si teniu accés i trobis interessant. Doncs aquí, per exemple, la Bea, amb la seva mare, l'està absolutament, diríem, manipulant, diríem, per aconseguir el que ell vol, el que ella vol, no? I la mare sentit-se malament, aquí surten imatges com aquesta d'aquí, molt interessant, que la fa sentir malament o sorpresa i tal, i això no em passava abans. De fet, al parlar del món ocult íntim, etc., de l'adolescent, estic parlant d'aquella imatge de la primera xerrada, que aquí no sortirà, que era aquella imatge de l'iceberg que feia servir, no? Hi ha un iceberg, arriba l'aigua fins aquí, i diem el que veiem és aquesta petita part de l'iceberg. Però a sota hi ha un 8% que sura, però hi ha un 90%, més d'un 90%, que justament està a sota. I aquest món ocult de l'adolescent, doncs és molt important. També amb nosaltres, tenim el nostre món íntim, evidentment, però jo diria que la descoberta de la intimitat o del món personal ocult durant l'adolescència es fa especialment important, com bé sabem. Aquí surt una altra imatge, que tampoc, jo no llegiré, però parla aquí del contacte amb el pare o de les actituds que ens preocupen dels nostres fills adolescents, no som adults, també en relació amb els germans, amb els amics, etc. O sigui que amb aquestes tires còmiques veiem també la relació amb els seus companys, com ells es qüestionen, és un tema molt important. Quan tu, com a educador, com a pare, com a mare, etc., dius alguna cosa a l'adolescent, ell arriba a algunes conclusions, això ell ho transmet als altres. Vull dir, el tema de l'onada expansiva és molt important. El que tu dius és important. Això ho sabem tots perfectament, perquè diu, clar, a casa em contradeix, però quan va a casa d'un altre em diu, no, com diu el meu pare, com diu el meu tutor, com diu el meu profe, és a dir, que realment allò que sembla que no em fan cas, després em fan força de cas, o més del que pensem. No vol dir tots iguals, El que vull dir és que, parlant amb pares i mares, diríem, no dimitim, no hem de dimitir ningú del que podem dir, perquè arriba a algun lloc. Bé, aquí sortia doncs, aquesta relació amb pares, mares, germans, etc. També amb la mare, i aquí a baix, no comentaré, amb les companyes. La ve amb les companyes, alguns amb els companys, etc. Primera idea aquesta d'aquí. Jo diria que és una bona eina, aquests còmics, per exemple, de contrast per nosaltres, perquè és divertit, per nosaltres, per contrastar el que veiem, i també per treballar-ho amb ells. Des del punt de vista de l'educació més formal, diríem, per treballar-ho amb tutoria, trobo és una eina interessantíssima. Per treballar, per exemple, doncs això, amb adolescents, doncs d'ESO, de cicle i tal. La segona idea és el tema que parlàvem en la primera xerrada, aquí a Riumolín, que és el tema dels canvis neurològics. Només precisament per sobre, no explicarem. Fer aquí un link un vídeo que diu el cerebro adolescente. Podeu buscar al YouTube, surten coses interessantíssimes. Però sabem que a nivell biològic tots hi ha uns canvis importants a nivell de cervell. Jo faria referència només a un d'aquests canvis, o una referència, que és el tema de l'autocontrol. El que veiem és que està madurant un aspecte molt important sobre l'autocontrol. Veiem adolescents que són més descontrolats i adolescents que són més controlats.
la capacitat de comportar-se adequadament en el moment, i en el lloc, doncs això és un tema de maduració també. Per això tot el professorat i persones, educadors, que treballem amb adolescents, veiem que hi ha moltes diferències en això. Em sembla que és molt, molt important per entendre les diferències. Aquí poso un cervell, no poso més coses, hi havia un link, diríem, per dir, és interessant veure, diríem, algun d'aquests vídeos, precisament, del YouTube, del TED, per exemple, doncs que et donen una informació interessant, que alguna la coneixem, d'altra va bé per recordar-la, etc. Entre parèntesis, algunes informacions d'aquestes les utilitzo justament en el màster de professorat de secundària, que és el coordinador del màster aquest, i llavors, clar, m'agrada molt estar en professorat de secundària, estar fent el màster de secundària, i al parlar de l'adolescència, algunes eines per entendre coses. No sé si en una classe entenem moltes coses, però hi ha moltes informacions penjades que les podem anar aprofitant. No només per nosaltres, sinó també amb pares. La segona idea seria això. La tercera idea era una idea d'un autor que es diu Marcia, que va sortir a la primera xerrada, i és un tema central, no l'únic, però és un tema central en el desenvolupament de la personalitat de l'adolescent, que és el tema de la identitat, la construcció de la pròpia identitat. Llavors aquest autor, Marcia, seguint a Erikson, segur que li sona a l'Eric Erikson, el de vosaltres segur que us sona perfectament, doncs seguint a l'Eric Erikson, proposa unes idees que són prou interessants. Aquesta diapositiva, tal com està aquí, és una de les que vaig penjar en el PowerPoint, en el vídeo del PowerPoint, que vaig demanar que vau penjar, vaig posar unes quantes diapositives. Aquesta ja és penjada. El de l'iceberg també, i algunes d'aquestes. Les altres no, perquè són noves, però vull dir que n'hi ha algunes idees d'aquestes que considero claus. Parèntesis, el dibuix de l'iceberg, l'esquema del Marcia i altres que sortiran, aquests dibuixos, per mi són fonamentals. És a dir, jo veig el dibuix, me'n recordo de les idees. I a més, li puc afegir totes les meves idees. El dibuix és com una metàfora. No és alliçonadora i dogmàtica, sinó que et diu una idea. Però a part, li pots posar totes les teves. Què més et suggereix aquest dibuix? O aquesta metàfora? Ah, sí, jo també hi afegiria. No? Per això dic que sempre que puguem, diríem, dibuixar un concepte, dibuixar una idea, és molt més interessant per convertir-la. Perquè veiem que els altres, tothom hi va aportar coses. Bé, doncs aquí agafo l'esquema aquest del Facil de Màrcia, per aquest esquema, no sé si el faci l'esquema, però les idees sí, jo l'he posat en aquest quadrat. Però el tema de la crisi i compromís. Diu, ens trobem en una situació de l'adolescència amb quatre tipologies, entre cometes, això de quatre, eh? Per exemple, quatre que podríem diferenciar. Es plantegen les coses, es qüestionen les coses o ens les qüestionen. Hi ha adolescents que es qüestionen les coses i adolescents que no. Però clar, no és sí o no, sinó que hi ha graus de qüestionament. A vegades no em qüestiono res, em qüestiono una mica, em qüestiono molt, hi ha graus. I aquí passaria igual, no? M'hi poso o no m'hi poso? M'implico o no m'implico? Doncs hi ha adolescents que treballen amb nosaltres a l'escola o a qualsevol servei que nosaltres en els treballem, que veiem que hi ha adolescents que s'impliquen, que s'hi posen o no, i que surten aquestes quatre. Val? Això és explicació que la primera xerrada va sortir, però que val la pena. En tot cas, que la majoria no hi era a la primera xerrada, com a mínim, ho dic així per sort. Disculpeu els que hi éreu també, no? Però aquí surten com quatre tipologies entre cometes, eh? La realitat és molt més grisa i molt més difusa, però ens ajuda per analitzar. No és per etiquetar, sinó per intentar analitzar. Però, per exemple, podem veure que hi ha adolescents de color vermell que diria amb identitat difusa, doncs que sembla que no es plantegen gaire les coses, són conformistes, diríem, però tampoc actuen, o sigui, són més passius, més passotes, entre cometes. No? O aquí hi hauria el que diem la identitat, el que diu en Marcia, la identitat amb moratòria, que es planteja molt les coses, és molt crític, però actua poc. Vol dir que això, de boca és molt, però... I t'hi poses, no, perquè hem de ser més responsables, eh? Ho hem parlat amb els amics, que hem de... Ja, però, no, és que no hem pogut venir, és que no podrem... Seria el tema del moratori, vol dir que es planteja les coses. La hipoteca, aquest no es planteja res, ni fa. Aquest comín es planteja, eh? És un revolucionari, diríem, d'idees. Bé, aquí hi ha allà aconseguida. Diu el Marci que la majoria, als 16 anys, la majoria, no sé què vol dir la majoria, 60%, eh? La majoria, doncs arriben a plantejar-se les coses i a posar-se. Jo aquí quan parlo amb pares i mares, i mestres, profes, diríem, que diem, notes que amb un nen o amb una nena
ara ja un noi i una noia adolescent, l'havies de perseguir per fer una feina. Mama, no siguis pesada. Clar que ho he fet. Bé, quan el nen o la nena, ja no és nen o nena, et diu això, dius, ostres, s'ho ha pres com una idea seva. Jo diria que això és una identitat aconseguida, diria, no? Entra en crisi, planteja i compleix. I la majoria ho fa, no amb tots els aspectes, eh? I després hi ha la idea de color blau, que és la més comoda. Aquesta és la que m'agrada enfatitzar. Perquè nosaltres, com a educadors i com a pares i mares, hi tenim una influència important. Si es trobaria psicosocial, perquè el tema de la influència social és molt important, i en cas de nosaltres, educadors, pares i mares, no? I això, doncs, és una persona hipotecada que no es qüestiona les coses i actua. És la identitat que m'agrada dir la identitat de l'hereu. Jo he heredat el negoci dels meus pares, jo volia fer una altra cosa, però em conformo. I segueixo fent, portant la botiga, el supermercat, o la granja, o el que sigui. Com meus pares són advocats, tenen un bufet, doncs jo a fer dret i a ser advocats. D'aquesta identitat hipotecada, si ho parlem entre els adults, això seria en un circuit, en un grup més petit de 14 o 15, tots podríem dir, coneixem identitats hipotecades a la nostra família, als nostres amics, i en coneixem moltes. És a dir, que ens ha portat la vida, l'entorn social, a fer una cosa que no ens agradava. Clar, nosaltres, com a pares, mares, educadors, alguna cosa hi tenim així. Tenim hipotecar la identitat, no? Aconseguir, doncs, que la persona faci allò que vol fer. Pot ser que sigui el que jo vaig fer, o el que jo vull també, eh? No vull que sigui contrari, eh? Però vull dir que era l'enfasi això. I llavors això d'aquí, quan parlo d'això, em ve al cap, doncs, alguns articles, i concretament un que sortia a la premsa, en un suplement dominical, que era allò de los hijos d'arquitectos que són arquitectos, o los hijos d'abogados que són abogados. I us comentaven això, casos reals de gent. Qualsevol de vosaltres podria posar altres exemples, no? Però allò que faig això no perquè sigui el que jo vull fer, sinó perquè és el que em diuen i m'hi comprometo, eh? És a dir, porto realment i ara ja converteixo aquella botiga en un supermercat. Però clar, tu què volies fer? No, jo sí que volia fer fotografia. Doncs deixa't de fotografia, tu alguna cosa d'empreses i porta el negoci. Bé, doncs, hi ha adolescents que es troben en totes les situacions. Per tant, nosaltres, com a educadors, pugui influir més en què sigui la identitat aconseguida. Què vol dir, home, plantejat què vols. Això d'aquí defensa-ho, val la pena. Jo puc acompanyar perquè ho puguis defensar, suposant, no? I posa-t'hi. Però trobem de tot tipus. La tercera idea seria que estem en un període on tenim alumnes, adolescents, que nosaltres volem atendre de la manera que sigui i que estan en situacions diferents. Per tant, vol dir que no tothom està així. Aquest és el que posa el raig castigador, eh? el llamp dels dos castigadors. I això d'aquí, diguem, la volatilitat de la borsa, no, la volatilitat de la identitat. És a dir, anem fent, evidentment, anem creixent i tal. El que és curiós és que podem constatar, més heu constatat jo, suposo que estigueu d'acord amb mi, que quan som adults també coneixem amics nostres que tenen 40 o els anys que siguin i que diem, home, aquest és una identitat hipotecada o amb moratòria. Segueix xerrant molt i no fa res. Que són els de moratòria, eh? Tot no, ens enriem dels adolescents, però això ho podem associar tota la vida, no? I en canvi tenim companys, o vosaltres mateixos, segur tots, no? Vull dir que heu pensat què vol fer i us hi poseu. I intentes fer cada dia el que pots. No sempre cada dia, hi ha dies que t'has quedat gran, eh? Però bé, diríem en general, no? Però també coneixeu la nostra feina, tots treballem, espero, doncs que tenim companys que justament van a treballar perquè tal que quan menys faig millor i si és l'hora marxo i penso, bueno, ets lliure de fer el que et sembla més oportú, però potser no seré feliç, no? Potser no, bueno, no ho sé, però potser seré feliç. No sé, jo diria que el dolor sempre està igual. Quan ell es compromet i entra en crisi és quan se sent més, diguem, més potent i més feliç també. També és aquella persona que es qüestiona més. Ei, profe, oi, Magda, oi, Marta, allò que m'has dit ahir no estic d'acord, perquè tal, ara vine, parlem. També ens fa un repte, representen un repte, i ens agrada, són els que es conquisten. Jo, de fet, quan jo vaig classe, més un professor de la facultat, i quan tens el grup de primer, són molta gent. Molta gent, doncs, primer dia, 70, 80, jo no sé, venen molta gent, no? Després hi venen menys, eh? Però vull dir, en el grup gran, diríem, venen molta gent. Hi ha altres grups més petits, eh? Però el gran, no? I em fa gràcia que em queden 5 o 6 cares el primer dia enganxades a la retina. Per què? Perquè ha vingut, diu, allò que s'ha explicat, això no sigui el contrari, perquè vaig llegir un llibre de l'Asimov i diu que l'univers, amb expansió, resulta que ja dic, va, se'ls parlen d'astronomia, que no m'agrada, però ja m'ha quedat clavat al cap. És a dir,
la persona que ha vingut s'ha interessat i allò que jo li he dit s'ha qüestionat, ni que sigui per contradir-me o per fer-me la pilota, no sé. M'ha agradat molt allò, perquè la meva mare, el meu pare, la meva àvia m'ha dit un dia justament és allò, encantat. Però vull dir, hi ha persones que estan entrant en aquesta dinàmica i tots tenim experiències d'aquest tipus que són molt positives per nosaltres, que ens anima. Tenim una feina que a vegades veiem que és difícil, però ens animen justament aquestes persones. Perquè si totes haguéssim de reflotar, entre cometes, doncs no teníem prou energia. Algunes ens refloten a nosaltres. Llavors, com ens refloten, tenim energia per refloten a potser nosaltres una altra, no? És a dir, que aquí hi ha una mena de simbiosi, d'ajuda. Sempre que faig una xerrada o una sessió amb adolescents, jo dic, surto molt animat. Vull dir que he après moltes coses, perquè m'han dit coses que t'han fet vibrar, o t'han fet dir allò que fem, els que ens dediquem, ostres, és important, vol treure una cosa. És passar números de llistes, quadrar llistes de números, de noms, d'un hotel, no sé quin sentit té. Si et dóna sentit, no, aquesta feina, per allà de part. Quarta idea. La quarta idea és el tema del... Sí, però per què? El tema del sentit. L'altre dia vam parlar i vam fer esment, suposo, al Víctor Frank, que és la psicologia del sentit, diria, no? Que alguns ho coneixeu molt bé. Però el tema de que l'adolescent, per l'adolescent jo diria que importa moltíssim. Per què fer això? Fer aquesta visita o aquesta xerrada que es tenia fa un parell de dies, aquell noi bàsicament deia, sí, però per què? Per què és millor fer batxillerat? Jo vull fer-ho. Llavors jo tampoc sé per què és millor fer batxillerat o un cicle formatiu que tu vols fer res d'aquest. No, no. És un pare que és el millor. Bueno, parlem-ne. No sé per què és millor. Jo ho he fet, però em vaig sentir abocat. Segurament que tenia molts una identitat hipotecada. Que ens van abocar per allà i no t'ho plantejaves, no? Doncs ara s'ho plantegen més. La part positiva és que busquen el sentit. Més que la gent que teniu 40 anys i endavant, vosaltres que teniu menys de 40 anys, vosaltres troben una situació millor, per dir-ho a l'àvia. Però vull dir, els que teniu més de 40 anys segurament que són més víctimes d'identitats hipotecades, diríem, no? De tots, però bueno, socialment, etcètera, no? Bueno, el que vull dir és que això és una cosa que trobo que és molt interessant. És un repte. Diu, sí, però per què? D'acord, un dius, però per què? El tema de buscar el sentit trobo que és clau. Llavors aquí posava el tema del... Com ho posava això? Ah, sí, sí. Comprendre aquesta idea del sentit, el tema del sentit de l'esforç i l'esforç però amb sentit. Aquests actes de paraules m'agraden. L'esforç amb sentit. O al revés, el sentit de l'esforç. M'estàs dient que fas un canvi, un esforç i tal. D'acord, m'estàs dient perquè tu, Marga, ets una persona que m'aprecio i sé que el que em dius m'estimes, ho noto, que t'importo. Això és el missatge, tu m'importes. Doncs això, noto que t'importo. I això ho dius, em dius tal. Però quin sentit té això que m'estàs dient? És el tema de buscar el sentit. No ho sé, tu fes-ho i ja ho veuràs. Això ens ho faríem fa molts anys. La meva infantesa i la meva adolescència segurament. Però ara ja no toca això. Jo ho faig, però ostres, ven-me la moto. Ven-me la moto. No és tan fàcil, perquè a vegades no saps com entra la moto. Però si nosaltres ens ho creiem, doncs ho fem. Que sortirà també aquesta idea. Idea 5. El tema de la imatge del Joe Cool. Aquí sortia una idea, que era el tema dels horitzons esfèrics. I la idea que estem en un període que en dèiem centrípet. Recordeu que hi havia un esquema, que era el Henry Bauer, que la vida, l'infància, l'adolescència, era una successió de períodes centrípets i centrífugs. És a dir, períodes més centrats en un mateix, més centrats, domina la construcció del joc, i altres períodes que domina més l'expansió i més la concentració. I això al llarg de la infància va posar en primer període de 0 anys, doncs centrípet, jo, la mare, etc. Comença a caminar i a parlar, centrífug, expansió. Un altre període, centrípet, l'edat del 9, els 3 anys. No, l'adolescent de 3 o 4 anys. Els que no tinguem de casa ho recordareu, perquè fa riure, perquè són uns adolescents d'estons i només tenen 3 anys, no? I els hi passa un mes, no? Bueno, alguns dèiem a l'altra xerrada que va començar als 13 anys i ara en tenien 18 i seguien igual. Però no és l'habitual, L'habitual és que és un període, diríem, que és precisament intent, no? Però aquests períodes són importants, Això és el que arriba a l'empresament, que diu l'evolució sense crisis no s'entén, no hi ha evolució. O sigui, cal que hi hagi crisis perquè hi hagi evolució. Per tant, això també és un consol per pares i mares quan diem, tens problemes al teu fill? Bona idea. Bona senyal. Vol dir que està evolucionant. Si no en tingués, seria una cadira. Bé, vol dir que l'evolució és important. I també amb aquest tema, i les crisis, i també amb aquest tema de l'època
de replegament de l'adolescència, sempre d'un mateix i tal, que domina, també la idea dels horitzons esfèrics. Quan creixem, l'adolescent ens pot acusar, i de fet ho dirà, aquesta acusació la recordo, ens pot acusar que tenim molt en compte certes coses i no d'altres. Però és que tu el que vols, el que més t'importa, és que provi i que no suspengui, no? Hi ha moltes més coses a la vida. I es tu calles i dius, tens tota la raó del món. El que passa és que ara estic preocupat perquè hauràs de repetir curs o no podràs passar de no sé què. És a dir, que es tenen obsessions en certes coses. I això són obsessions esfèrics, que és dir, creixem cap a tot arreu. És una esfera. No només cap aquí, cap aquí, cap allà, cap enrere i tal. En molts àmbits, a nivell emocional, a nivell cognitiu, a nivell social, coneixem molt. És a dir, creixem cap a tot arreu. I a vegades pot ser que l'àmbit cognitiu, la bola aquella que posava al començament, ens vagi pitjor, però estem molt bé a nivell emocional i a més som uns cracs a nivell social. Al final tot es compensa i es barreja i una cosa, diríem, millora l'altra. Una persona ben motivada emocionalment pot aprendre més que una persona teòricament amb molta, no sé què, memòria i no estic motivat, per exemple, no? Però molt bé, tot és important. Per tant, veure els horitzons són esfèrics, creixem a tot arreu. I també la fletxa aquesta que va cap a dintre. I també creixem a nivell interior. Això ho diem, que sent cap endins que van fora. Això els mestres utilitzen justament aquesta idea per parlar amb els adolescents, no? Doncs sí, que sí que va dins. L'adolescent se n'adona que està creixent cap endins. Té criteris, té idees, té ideologia. Jo penso, i per què t'agrada més aquest partit? Perquè aquest partit diu que no sé què. Quants hi tens? 14. Què vol dir? Que tots els de 14 es plantegen què diu un partit o què diu l'altre? No. Però amb aquelles identitats, hipotecada, moratòria, difusa, etc., els que tenen identitat aconseguida, la de color verd, diuen això. Els que tenen de color vermell, es posa vermell, semàfor, semàfor vermell, que ni pensen ni es plantegen les coses, diuen, quin partit? Diu, partit? Què vols dir? Barça-Madrid? No, no, les eleccions. Així, home, ara elegiran el president del Madrid? No. Va, si m'ho corre. És a dir, no he entrat en aquesta situació. Normal? Normal vol dir, és un període, és etapes amb diferents nivells de maduració, com és natural. També depèn de l'entorn, evidentment, estar en un entorn on parlen de coses determinades, per exemple, només de futbol, doncs clar, parlaran menys d'altres coses. Això ho veus amb adolescents de 18 anys, que en tenim molts, evidentment, que vinc també, uns 40, bé, doncs que també segueixen parlant, diríem, del futbol. No d'altres coses, no dic res contra el futbol, no era ni el Barça. Bé, la idea aquesta del centre és important. La idea 6. La idea 6 és passar enllà de canvi. Hem parlat d'aquestes idees del jo, el cervell, l'identitat, el sentit, la imatge, la monoculitat. I ara passem al segon bloc, diríem, que diríem el context. Dintre del context he posat també una sèrie d'idees que a mi, com us deia al començament, i sincerament, i molt sincerament, em són útils. O sigui, les segueixo utilitzant i les segueixo treballant, perquè veig que són útils. Això vol dir que si hi ha alguna idea d'aquestes que aquí passa per sobre, com per exemple, doncs, el model sempre ho fes d'Olson. Bueno, és una cosa teòrica i tal. Bueno, apunta't Olson, si t'agrada la idea, mira-ho, perquè pot ser idees. A mi m'agraden idees interessants. L'Olson, per saber quin model sigui un flex, però m'agrada amb la idea, no sé si té tota la raó o no, però parla dels models familiars. I tots ens hem adonat, amb la nostra professió, que depèn del model familiar, podem tenir un tipus d'adolescència o un altre. Hi ha adolescents que tenen la sort o la desgràcia d'estar en un entorn o en un altre. I penses, ostres, en un altre entorn aquest adolescent seria molt diferent. Seria més reconegut, seria més estimulat, etc. Però surt aquesta idea, la influència. Ja surt aquesta idea del model familiar, no explicaré la teoria, no es poso l'esquema del model familiar, però ell parla precisament d'aquest tipus de relació. Per exemple, quan parla d'adaptabilitat, parla de com es prenen les decisions. En aquesta família, com es prenen les decisions? De forma caòtica, flexible i tal. I aquí el tema de les relacions. Quan parla de cohesió, parla bàsicament, sobretot diríem, del tema de l'estil de relació, i quan parla d'adaptabilitat, de presa de decisions. Hi ha més coses, però vull dir, si vol mirar-ho, diríem, trobarà més coses. Però és interessant, perquè podem veure que depèn del tipus de família, doncs aquestes dues variables es gestionen d'una forma o d'una altra. Hi ha gent que pren les decisions de forma molt rígida o molt caòtica. I per exemple, podem dir això, avui
avui jugo al Barça, jo soc del Barça i jugo al Barça, quina hora jugo? A les 9, molt tard hauria de jugar abans, a les 9:30 a dormir, perquè en aquesta casa, bla bla continua, perquè en aquesta casa, bueno, doncs això són coses que diuen els pares i mares, però nosaltres com a educadors i educadores, que a més és, podem ser doncs, pares i mares o som, doncs podem dir, home, relativitzem això, no? Potser era emocionant avui veure el Barça. No? Se'n va dormir més tard. Llavors, si se'n va dormir més tard, demà, no serà que per un dia, que vagi a dormir tard. Home, si se passa cada dia, bla, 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 i tot això que tots hi afegiríem, no? Però el tema de ser sensibles a aquesta situació, doncs és important. És a dir, com es prenen les decisions? Doncs de forma rígida, flexible, caòtica, etc. No? Amb adolescents, com bé sabeu vosaltres, i a més, segurament que vosaltres ho aconselleu, hi ha tot el tema importantíssim de la negociació, que no és gens fàcil, perquè amb la negociació utilitzen eines molt potents ells, per fer-nos sentir més incòmodes o més culpables o més no sé què, també ho utilitzen. Quan hi ha problemes, no vol dir que sempre hi hagi problemes, I altres vegades que negocies, si canvia això, mal d'acord, i arribes a un acord, s'ha acabat, fantàstic, quedes content, Però a vegades hi ha problemes que no s'han solucionat. Bé, aquí surten aquestes idees, que no explicaré la teoria, però sí, per dir-vos, segur que ho solen mirar, a mi m'ha servit, és interessant. La setena idea és el tema dels estils parentals. Jo ho relaciono amb els models familiars, però no necessàriament. Com parlem d'estils parentals, poso també dos autors, perquè si algú doncs, vol veure referència i tal, doncs són els primers que van parlar d'això. Quan parlem dels estils parentals vol dir l'estil de comunicació que nosaltres utilitzem amb els nostres alumnes o fills, etcètera, adolescents. Hi ha uns estils parentals, no vol dir que sigui el pare, parentals en general, estils de l'autoritat, diríem. Per tant, doncs, els educadors i educadores en general, o pares i mares, estils parentals. I es fa aquesta classificació. Aquesta classificació ho explica detalladament, si algú doncs, s'apunta els noms o s'apunta una cosa del Martin i McCauley, podrà veure amb més detalls. O si algú s'apunta al llibre de la meva amiga Montse Castellana, que és una psicòloga i infermera, la Montse Castellana, també té un llibre, que va ser publicació de la seva tesi, que parla de les persones significatives, i justament va treballar aquest tema de forma especial. Montse Castellana, Rousseau, per això. Doncs aquests estils parentals, clar, depèn si és un o altre, la resposta serà diferent. I evidentment no cal dir, no cal posar gaire explicació. Indulgent, doncs aquest seria el paternalista típic. Poca exigència, i en canvi molt suport. El mínim molt més del compte. Has de fer tres exercicis? Ui, és que ets profe, són molt exigents. Fes un parell, vés-te a dormir, que jo a la teva edat no feia pas això, Jo a la teva edat no sabia ni... Calla, sisplau. Però clar, cada pare i cada mare ho fa com va. Però aquí som nosaltres que podem donar un cop una ajuda dient, no digues a la teva edat, no sabies llegir... Bueno, és igual. Digue-li, però que dir, no, és diferent la situació, no? Indulgent voldria dir un estil massa proteccionista, en general seria això, no? Complement negligent vol dir, evidentment, un estil dimissionari, que t'ha dimitit, te separa amb l'any. O sigui, ni dona exigència ni dona suport. O sigui, una mica, doncs, seria el pare o la mare absent de la situació. Mira tu, aquest adolescent m'està empipentant que jo passo d'ell. Passa això, eh? No és que no tinguin ganes de passar el seu fill, però dir, ja he dimitit perquè no sé com fer front a la situació. Per tant, mira, què passa que vols? Repetirà, doncs mira tu, ho discuteixo amb la meva dona i mira, fes-ho tu que jo no sé què fer. O al revés, fes-ho tu que jo no sé què fer. O no fes ningú res. Passa aquesta situació. Per dir que sigui fàcil, eh? El que es troba malament és el pare o la mare que es troba en aquesta situació. En principi. També l'estil autoritari, que queda clar, no? Alta exigència i poc suport. I l'estil que en diuen autoritatiu, no sé què vol dir, potser que tens autoritat moral sobre ella, tinc autoritat moral sobre ell, doncs tinc autoritat moral sobre ell si jo mateix m'exigeixo. Seria l'estil de la persona significativa, que va sortir a la idea de significativa. Ells noten que tu ets el primer que compromets. És un estil de lideratge. Això no només ho apliquem amb alumnes, ho apliquem amb els nostres equips de treball. I tu ets el primer que t'hi poses. I si no funciona, a mi ets el primer que dius, no, ja entenc que no funciona. O va, tu, posem-nos-hi perquè això és important, no? Doncs aquest tema de l'autoritatiu amb alta exigència i implicació alta, doncs seria un estil
hem de comportament. Què vol dir? Que hi ha pares o mares que són de color rosa, de color gris, de color verd, o, jo diria que són de tots els colors, depèn de com ens trobem. El que passa és que pensar sobre això, doncs a mi personalment, em qüestiona habitualment la meva conducta o la meva comunicació o el meu comportament i em va pensar, hauria de ser més autoritatiu, o aquí he fallat, aquí m'he preocupat poc d'ell. No, no, ho faig expressament. Vull que vegi que és tema seu. Val, ho faig conscientment. És a dir, ser conscient de la nostra actitud. No vol dir que sempre haguem d'estar, diríem, raonant, vull dir, la major part de les situacions que ens trobem són interessantíssimes, maques, agradables i felicitats, molt bé, i l'animes, no? Però quan ens trobem en una situació que ens preocupa i que no sabem resoldre, llavors vol dir que aquests esquemes ens ajuden a entendre la situació i potser trobar una via de sortida. Jo diria sense el potser, sóc optimista. M'ajuden i trobo una via de sortida. Que va bé per mi, perquè em sento menys angoixat, i va bé per ell, diríem, perquè, ostres, sembla que he trobat una possible solució. El punt 8, justament seguint amb això, és el que estava dient, una de les persones significatives. Quan parlem de persones significatives, aquest llibre que, de la Montserrat Castellana Rossell, que parla dels adolescents, de les seves persones significatives, precisament és així, doncs és interessant. No és un llibre, diguem, de novel·la, és un llibre de consulta, per tant, si el trobo a una biblioteca, dic, mira, un capítol interessant, doncs que és llegible, diguem, no? Però vull dir que faig propaganda de la meva col·lega, que estudia molt, i va estudiar això justament amb la seva tesi, i va ser molt interessant perquè el tema de les persones significatives, simplificat molt, ara emprenyaria, home, que era més complex, d'acord? Però a nivell d'utilitat, veiem que hi ha persones significatives que tots nosaltres reconeixem. I val la pena començar per nosaltres mateixos. Persones que per nosaltres han sigut un referent. O són una autoritat, entre cometes, moral. No una autoritat perquè ha publicat molts articles en revistes indexades. Aquest no és el tema. Si una autoritat moral perquè, ostres, el que diu aquest noi, aquesta dona, o aquest home, etc., aquesta persona, quan ho diu, ostres, això penso que és important. M'afecta. Noto que m'afecta. M'afecta. Si dius tu, no fes cas. Però tu, sí, per què? Hi ha alguna persona que és més significativa. Aquest tema és important. I també una cosa a remarcar, això és molt més complex, evidentment, però a remarcar d'aquesta idea, que em sembla que aquesta idea també va sortir l'altra vegada, em sembla. I llavors em va fer gràcia que aquest estudi hi havia un mimo especial pels avis. O sigui, sembla que els avis tenen més números per ser persones significatives. Potser són les persones que no es jutgen tant i comprenen més. No tots els avis, també hi ha avis malcarats i avis passius, i de tot, evidentment, no? Però vull dir que la idea de l'avi o l'àvia que és comprensiva, que t'escolta i no et jutja, diu, sí, nen, però clar, això d'aquí potser ho hauries de millorar, eh? I potser el pare, jo suposant, diria, no, tu estudia perquè està bé, que jo treballo cada dia i tu no, suposant. I l'avi li dirà, home, és important, ens farà sentir millor que tu t'esforcis per superar això. No ho sé, jo diria que sí. És a dir, és més convincent, és més testimoni, és més relativista i ajunt i sí, vull dir, és capaç d'integrar elements emocionals, cognitius, socials, sí, potser segurament és més global, mira, no? El tractar una situació. I diria que podem aprendre molt dels avis. Hi ha un article que recordo que em va fer escriure i vaig titular Els avis i les àvies sàvies. Els avis i les àvies sàvies. Bé, els avis i les àvies sàvies, jugant amb la fonètica, perquè era divertit, no? Però els avis i les àvies sàvies, deia, hem d'aprendre molt dels avis i de les àvies sàvies, no? I feia servir, per exemple, la metàfora de la mare, o el pare, feia servir la mare, arrossegant el nen a l'escola amb una cartera que pesava molt, arrossegant-lo, que semblava que anaves al telerastre de l'esquí, i allà, ve cap a l'escola, no? Arrossegant cap allà a l'escola, no? I la mare va de pressa, que he d'arribar a la feina, no? Suposant, una imatge típica, que podem veure als matins, no? I la mateixa imatge, amb un avi, o una àvia, amb el nano anant pel carrer, al seu ritme, amb el temps suficient, que va sortir mitja hora abans de casa, dels últims 10 minuts, no? I com a doncs, l'avi o l'àvia, que va amb el nen pel carrer, i diu, què faràs avui a l'escola? Molt interessant. I el nen, sí, sí, àvia, perquè ell saps com fer? I penses, ostres, quan tu veus les dues imatges, tothom se les pot imaginar, no? Anem estressats, els pares i tal, i l'altre tranquil, no? Penses, ostres, els avis i les àvies sàvies, potser saben buscar el ritme de la natura, el ritme dels fets adequant, el ritme de... no sé. I segurament doncs, que amb això tenim moltes coses
aprendre, no? I quan parlem d'adolescents també sortia això, i surt. L'estudi és complex, eh? Però aquí centrem els avis. Nosaltres, com que som profes, germans, educadors, etc., tots som possibles persones significatives. Som possibles, però només possibles. L'adolescent ens adoptarà com a significatius. Serà ell. Considerarà que tu ets una persona significativa. No, com jo soc el teu pare, soc significatiu. Soc el teu profe, soc el teu tutor. A més, som candidats possibles. Curiosament, en aquest ensenyament reglat, habitual, doncs els tutors i les tutores són els que tenen més números per ser persones significatives. Claríssimament, això ho podem comprovar estadísticament. Els tutors i les tutores, parlo d'adolescents, també podríem parlar d'altres, però parlem d'adolescents, eh? Els tutors i les tutores. Per què? Doncs perquè els tutors són persones que segurament s'hi aboquen més, això d'entrada, que se senten més compromesos amb el desenvolupament global, no només de la meva assignatura de mates, soc professor de mates, però també soc el tutor, i els adolescents ho noten. I noten justament que aquella persona jo els importo. Aquell missatge de tu m'importes, que diu el tutor, jo és clau. Però ells ho noten, noten això. Potser els avis també és això que estan transmetent per la pell. Que tu m'importes, nen. A un pare i a la mare, ja ho sé que també que m'estimen molt, però clar, sempre tenen pressa perquè arriben tard a la feina. No vol dir que els passi tots això, eh? Però tenim imatges aquestes, no? Aquí nosaltres podem dir alguna cosa, eh? Els pares i mares i tal, perquè és un esquema de les persones significatives. I llavors passem, d'acord amb aquest esquema, amb una xuleta, passem a l'esquema general i passem al tercer. Aquí ens ho dic idees, si algú s'ha apuntat el número, perquè després, mira, sobre el número 4, doncs jo diria tota l'hora. Passem a l'últim punt. Sí. Bé, veig, no hauria d'anar ràpid, potser. Bé, idea 9, és un últim relleu. Primera idea que poso aquí és el tema de pensar en un mateix, és indispensable. Quan plantegem les coses amb adolescents, és indispensable mirar-los. Com sabem bé tothom, tothom recordem molt bé la nostra adolescència. I si no ens fem trampes, recordem períodes i situacions guapíssimes i maquíssimes que mai vam revelar als nostres pares i també altres horribles que potser tampoc mai vam revelar als nostres pares. És a dir, ens va quedar al nostre món interior unes vivències determinades, d'altres que sí que els vam revelar, no? Exemple de parèntesis. Situacions de bullying. Tots sabem de què parlem. Situacions de bullying. Quan és moda, se'n parla. I quan és moda, quan passa una desgràcia grossa. Quant temps fa que es va anar gestant aquesta desgràcia grossa? I no ens en vam adonar? Doncs aquest tema de pensar en nosaltres mateixos vol dir què nosaltres pensem que hem guardat, que hem, etc. Doncs quan parlem amb adolescents, com detectar aquestes situacions difícils? Com és que no hem detectat i tal? Hi ha hagut un suïcidi, o només un. Sí, sí, clar, un adolescent suïcidat. Va ser l'escriure l'altre dia, hi havia un nen d'11 anys que era suïcidat. Ho són un cas. O sigui, m'he de quedar xerpat absolutament, com pot ser que un nen als 10 o 11 anys decideixi que no valgui, que no val la pena viure. Que un adolescent, penses, té una capacitat d'introspecció i d'anàlisi i de deprimir-se, diríem, no? Però clar, als 7, 8, 9 anys, ostres, vull llegir la notícia perquè vull veure què va passar aquí, no? Bé, això és un parèntesis que em va frapar a mi, no? Però al pensar en nosaltres mateixos, estem pensant en aquestes coses. Què ens va afectar, què no ens va afectar? Què va afectar o no va afectar a un amic meu? Un amic meu que quan teníem 10 o 12 anys recordo que d'ell ens en reien, bla, bla, bla. Què és de la seva vida? Ni idea. I vostè no dona la seva vida, jo què sé, potser t'he mitit. O és que va ser, després va dir fracàs escolar, o no sé què, i penses, collull, que culpable que no s'ho sentia. Que ja era, també era del grup que me n'enreia. No sé si deien bullying llavors, però... O no, si n'ha sortit molt bé, ostres, que bé. Perquè malgrat aquests entorns familiars, a vegades poc favorables, diguem-ne així, no? Doncs hi ha un tema important, que és la resiliència. La capacitat de sortir-se'n malgrat tot. Aquesta és la gràcia. Però clar, si confiem sempre en la capacitat de sortir-se'n malgrat tot, evidentment que podem valorar, hi ha recerques, algun de recerca, precisament, hi ha un treball sobre això, doncs que el tema de la capacitat de resiliència de l'adolescent, no? Malgrat un entorn desfavorable, ells se'n surten igualment. Tenen, diríem, estratègies i poder, força, diríem, per sobre, no? Però bé, mirar-nos a nosaltres mateixos i comentar-nos, molt important. A part que comentant coses a l'adolescència podem riure molt.
recordes que no sé, amb gent que hem tingut relació, o gent que no tenien relació i ara sí que la tenim, i tal, temps riure molt. Però clar, tenia de veure, ostres, allò que passava, allò que passava. Que jo, ja no recordo, era molt important. Recordes aquell? Ostres, sí, home, aquestes confederacions, anem a veure. Retrobar-nos amb gent de la nostra adolescència, doncs després de, no sé, de 40, de 40 o passats 40, seria interessant, sempre que estiguessin interessats en l'educació, si ho diran, jo passo el tema, jo sóc enginyer d'aeronàutica i em preocupo dels alerons, no? Bé, un tema important. L'altre tema, l'altra idea que poso aquí és el tema de la distància. Jo faig el tema de la distància òptima i és que hi ha una confusió important. I és que pensem que amb l'edat nosaltres ens hem de separar més els nostres. Quan som petits, un contacte molt proper. Després més llunyà, quan ja som grans, doncs deixem els que volin. O sigui, la idea de deixar que volin també la diré al final. Però clar, resulta que aquest error, aquesta imatge de dels cercles concèntrics, de la diana, és errònia. Jo posaria aquesta altra imatge, que aquesta vaig dir que la posés a l'anunci de la xerrada que m'agradava, que jo diria les formes amoboides, la distància òptima. La distància òptima l'hem d'anar buscant i sabem perfectament tots, ho sabeu vosaltres, que amb cada nano, amb cada noi, amb cada noia, depèn. Algunes vegades t'hauràs de situar aquí i haurem de ser prou savis per situar-nos aquí, i altres vegades ens haurem de posar aquí. I ell fer-lo gran, i nosaltres som els petits. I altres vegades marxem, deixem-lo volar. Cada persona és diferent. Depèn de què? Doncs depèn de la situació que tenim abans. Depèn de la situació familiar, depèn de la situació d'identitat que tenim abans, per exemple. I vas buscar aquesta distància òptima. Aquest esquema, que és un esquema fet amb un rotulador. Bé, doncs aquest esquema és molt bo, és un PowerPoint, aquest és molt millor, aquest està fet així, un rotulador. Però penso que la meva, la figura meva ella, tot dona una idea. La idea 11 és la complementarietat. I és que tots podem aprendre de tots. Queda clar que ells, els nostres alumnes, fills, etc., adolescents, pot ser que tinguin una visió de miopia, que vegin molt bé de prop però no vegin de lluny, no vegin les conseqüències de la seva actuació actual. Tu pensa que de gran, tu pensa que més tard, això és la visió de miopia, estan aquí, som miops, així és veritat. I nosaltres què som? Hipermetrops, tenim la vista cansada, per cert que els ulleres se'n veu perfectament, depèn de lluny, no som miop, tinc mitja diotria, però en canvi de prop no em foco res. Per tant, vol dir que ens podem complementar. Jo penso que aquesta metàfora de la miopia i la hipermetropia, per mi aquesta metàfora ajuda molt. Perquè ells ens poden ajudar a nosaltres a veure coses a prop. És que m'està passant això. És que a mi m'importa molt això ara, perquè tinc 14 anys. Ja, però al llarg de la vida, mira, tota la meva vida, són 14 anys. No em diguis al llarg de la vida. Ja, però això és tonteria, perquè penso que els 13 o 14 anys, però la vida, no. Escolta, tota la meva vida, és fins ara, és 14 anys. La teva, 40 o 50, però. És a dir, no li dones importància perquè tu tens perspectiva. Per tant, és important que tinguem aquesta perspectiva. Però no menys tinguis el que estàs dient, perquè és tota la seva vida. Tu tens 40 anys, ostres, em fots fora la feina, de canviar feina, 40 anys, i el teu pare, que té 80, diu, que ets molt jove, tens 40 anys. Ja, però tu dius, però és que tota la meva vida és fins als 40. Ja sé que tu tens 80, tens perspectiva. Amb això vull dir que són complementaris i que ens podem ajudar. Hi ha una perspectiva de proximitat que ens la poden ensenyar ells. I sabrem per ells que és molt important. I una perspectiva de temps, diríem, més de llunyania, que nosaltres li podem donar. Pensa que això d'aquí t'ajudarà. Si fas això, no sé si fas això o l'altre. Home, tu fes el que més t'agradi, perquè pensa que a la llarga treballaràs, sobretot, i això és el que desitjo, d'allò que t'agradi, que t'hagi apassionat. Però en què t'apassiona més? Si tens dubte, agafa el que t'apassiona. És a dir, el tema d'orientació, del que jo puc estudiar, del que jo puc fer, si faig un curset o un altre, etc. I podem influir. Perquè tenim aquesta visió, aquesta perspectiva. Per això de la miopia i la presbícia, doncs encara que sigui una metàfora, no encara, perdó, com que és una metàfora, tothom li pot aportar un munt d'idees per després aplicar-lo, diguem, quan sigui un carrer, no? Poso les imatges aquestes de l'avió, que el que volem és que voli, i que voli lluny, i nosaltres ensenyarem a volar lluny. I ell no hi veu, però nosaltres podem fer una mica de prismàtics. Tu no t'ho sabem, però si mires, resulta que Cassiopea, resulta que és
que és una constel·lació que està molts anys lluny d'aquí. Bé, l'altra idea, que coneixem molt bé, és el tema de les possibilitats. Nosaltres és important que hi posem realisme, realisme i possibilitats. Això d'aquí és aquell esquema del Vygotsky, de la zona de desenvolupament proper. Sou d'educació, coneixeu? Nosaltres, per nosaltres mateixos, podem arribar a un nivell determinat. El que diu la zona de desenvolupament real, jo aprenent. Però ajudats per altres, puc arribar a zones de desenvolupament potencial. Potencial. Gràcies a l'ajuda. I falta una fletxa i diu, com un altre m'ajuda, com un altre m'ajuda. Ajuda vol dir tu, un germà gran, una persona que sap més, un pare, una mare, etc. I si fessis això, home, tu has dit tres coses. I sempre repeteixes això, que t'agrada molt això. Sí, ostres, acabes de fer ajudar-li o ajudar-lo a que faci conscient una idea que li va repetint i que a més apassiona. I ni se n'adonava, i tu ho has fet. Però vol dir que sempre nosaltres podem intervenir perquè ell tingui nivells superiors, eh? De coneixement, de presa de decisions, el que sigui. Això ho podem aplicar a l'aprenentatge en general. Però això seria la idea de la zona de desenvolupament proper de Vygotsky, com a metàfora per aplicar justament contra el nanos. Una altra, la 13, estem a la 13, estem parlant de rampa de sortida dels avions. Jo diria que s'assembla bastant amb això, no? Però vull dir que trobarem que hi ha alumnes, fills, etc., que caldrà proporcionar-los una rampa suau de sortida perquè volin. I d'altres que necessiten una rampa ràpida perquè volin. Encertar en la inclinació de la rampa és saviesa. Per tant, hem de pensar molt bé. I ho hem de prendre nosaltres. Perquè, com dèiem l'altre dia, el tema del coneixement compartit i distribuït és molt important. I parlar entre tres per trobar la solució més adequada és real, és realista. Trobem solucions més adequades. I és veritat. Llavors diem, home, aquest nano, el forçarem, diríem, no? Li farem una empenta més forta i diem, no, demà ho has de dir fer, perquè pot. I aquest d'aquí li diem, no, demà un pas més i després un altre pas. Al final sempre hem de conseguir això. Però clar, en cada nano, el tema de l'atenció a la diversitat, que els que sou mestres i altra gent, doncs coneixem molt bé aquest concepte important, eh? La rampa de sortida. La idea 14 és el tema de no ofegar. És el que et dic jo, la realitat aplastada amb una postal. Quan tu veus una postal d'un paisatge típic, veus una postal, la típica d'un paisatge d'un poble, veus allà el primer pla, unes floretes que surten, no, unes branques d'uns arbres, que tapen mitja postal, típic, eh? Sou aficionats a la fotografia? Les branques. A darrere hi ha una casa, una masia, molt maca. A darrere la masia hi ha una muntanya. I a darrere la muntanya hi ha un núvol. I a darrere un, no sé què, el núvol, la lluna, que es veu allà de dia la lluna, no? Però clar, la postal està aplastada. Però en realitat no és així. En realitat el nostre cervell interpreta que aquí hi ha la branca a l'arbre, que aquí hi ha la casa, que aquí hi ha la muntanya, que hi ha els núvols i que allà hi ha la lluna. O sigui, hi ha moltes dimensions. Però la realitat se'ns aplasta una postal. Jo diria, pels adolescents, els podem ajudar, però primer nosaltres mateixos. Això ens passa a nosaltres. A vegades hem de fer el mateix dia moltes coses. Que veureu l'exemple. Ostres, és veritat, que he de buscar la nena a les 5. Ah, ostres, l'ITB. L'ITB, aquesta setmana se m'acaba l'ITB del cotxe. T'ho he recordat. L'ITB del cotxe. Per cert, ostres, les pastilles de la iaia, havia d'anar a la segurança per buscar les pastilles, que són 15 dies, ostres. Ostres, estic fent un màster i tinc un examen. Ostres, només que ve, encara no m'ho he mirat, tu. I tot se m'aplasta amb una postal. Què has de fer? Fa una agenda. Ens passa a nosaltres els bolsers més. No, no, a veure, t'estàs estressant. Què has de fer aquesta tarda? Lo de comprar les pastilles? Aquesta tarda, posa-t'ho. I lo de l'examen aquest? Això més que ve, bueno, doncs, posa-t'ho per la setmana que ve, quan s'estigui l'examen, no ho sé, suposant, no? És a dir, posa't les coses escalonades, que no t'atrapi. La realitat és així, però moltes vegades la percebem aplastada com una postal. La postal és falsa. Sempre les coses tenen 3D, són 3D totes. Això als adolescents més angoixats els pot passar. Aquells adolescents que són bons estudiants o males estudiants, és igual, bons o dolentes i tal, i que vivim atrapats, no sé què, potser els podem ajudar dient, i si seqüencies les feines, que no t'atrapin. També nosaltres, com a salut personal, val la pena. Quan estem angoixats amb coses, dius, oh, deixa'm posar l'agenda perquè si no em fa la impressió que avui he de preocupar de tot, es passa. Idea 15. La idea 15, relacionada amb això, que és una idea d'un autor que es diu Covey i Merrill, que us sonarà potser en altres curses Covey i tal, que és aquella esquema de l'urgent important. Doncs penso que és important això, és aquella esquema.
Quan resulta que hi ha coses urgents i no urgents, importants i no importants. Què passa? Que moltes vegades totes les posem en el quadrant vermell. Tot és urgent i important. Estrès assegurat. És que a mi m'encanta l'estressat, perfecte. Bé, posa-ho tot al quadrant vermell i així aniràs estressadíssim. És que no me'n surto. Bueno, doncs fes aquest esquema i apuntar les coses. De fet, amb un grup de professors, com vosaltres, però amb professors, vam dir, posem, fem broma entre nosaltres, però posem amb un, quadre, amb un esquema d'aquests buit, aquelles coses que vosaltres acostumem a posar a cada quadrant. No? I llavors dius, ostres, doncs reiem, dient, moltes vegades posem aquí el vermell, home, l'avaluació, ei, la junta d'avaluació, la reunió de pares, si diu, el que es va presentar al departament d'ensenyament, que la programació aquella, tot el vermell, home, no, d'entrada, tornem a la figura anterior, seqüenciem-ho, això d'entrada, seqüenciem-ho. I després, un cop seqüenciat, encara hi ha coses que seran vermelles i coses que seran grises. Què vol dir? Urgent però no important, no et preocupis tant. O la grisa 4, ni urgent ni important, no et preocupis tant d'això. Que hem de fer un regal l'any que ve a una companya, a la Marga, que es jubila, i hem de fer un regal maco, eh? Bueno, doncs, molt urgent no és, si és l'any que ve, tens un any, no? Però si t'apuntis a l'agenda i un dia ho decidim i fem la reunió, per exemple, no? Bé, doncs, elements aquests. I llavors, una cosa molt important és el 2. El 2 és el quadrant que jo dic de la qualitat. El de la qualitat vol dir tot allò que no és urgent però que és important. Per tant, tot allò que podem preveure. Quan nosaltres programem, quan nosaltres planifiquem tot allò que podem preveure, quan nosaltres anticipem tot això d'aquí, fa que redueixi. De fet, amb un dibuix no sortirà bé. Ah, sí, sí, em sembla que passa aquest dibuix. El que fas és augmentar aquest quadrant que és no urgent però important i redueix tots els altres. Redueix l'angoixa. Del que es tracta és de reduir l'armell. Els altres el que heu posat perquè matemàticament diguem que reduiríem els dos eixos. Però de fet el que reduiríem seria el vermell. Però aquest 2 és important. El que no és urgent i important és el que hem de treballar. I això a nivell nostre, com a professionals, com a pares i mares. Però clar, amb els adolescents es generen igual. Jo ho he pres a mi mateix i això amb adolescents ho puc transmetre. Seqüència les coses, mira que és urgent i no tan important, i aquí, doncs, hi podem aportar algun element, diguem, d'antistrès, d'una forma, no? És, jo diria que és clau que estigui aquí. Quan ho parlem amb profes i he fet alguna, bueno, alguna conversa d'aquest tipus i tal, fan broma habitualment. Sí, sí, ostres, urgent i important. Vull dir, quantes vegades posem coses a la mesura vermella, no?, que no hauríem de posar, no? Bé, no és tan fàcil això, eh? Però, repeteixo, si ho parlem de 3, t'asseguro que ho sabrem. És a dir, claríssimament queden coses descartades. Perquè pot ser que tu estiguis obsessionat amb una cosa, que el company em diu, no, que això no sé què. Ah, sí, és més normal, tu. És a dir, que de fet, és realment important. I amb adolescents ho cal dir-ho, podem decidir amb ells. Si això fos una classe de secundari, podríem dir, podem decidir amb ells què és important i què és urgent. En relació a què? El que estem fent ara. I què feu ara? Doncs soc profe de matemàtiques de tercer d'ESO, suposant, no? I parlem amb ells, dient què és urgent i què és important. I fer-ho al pissarra, això. Imagina't. Home, fer això, tu diries, no, és que és l'altre. Si tu no podries intervenir. Però clar, ordenar les coses, que no sigui sempre la realitat aplastada o una postal. Que això no és real, és una postal. Idea número 15. En número 15 surt el tema d'urgent i important, i l'idea número 16, que és el tema dels 6 barrets. Algú de vosaltres hi són, és un llibre de l'Eduard de Bona, que és el que parla de 6 barrets per pensar. El llibre es diu així, Eduard de Bona. I parla dels 6 barrets per pensar. Per situar algú de vosaltres que ho coneixeu, doncs és el que va crear el tema de la idea del pensament lateral, la creativitat, el pensament lateral, que és més que creativitat, és plantejar-se les coses amb perspectives diferents. Si vol llegir alguna cosa sobre el pensament lateral, avui no n'explicarem, però és molt interessant. M'agrada fer taller sobre això i segurament doncs, pensar molt bé del que parlo. Doncs dintre d'aquesta panoràmica del pensament lateral, que veiem moltes coses amb adolescents, doncs hi ha un llibre que es parla dels 6 barrets, i el parlar de 6 barrets vol dir 6 perspectives que nosaltres, i qualsevol persona, evidentment, podem adoptar per valorar una situació. I llavors allí posa colors dels barrets. Cada barret té una idea diferent. Poso d'aquesta forma així, per exemple, ja sí. Jo puc tenir idees amb barret vermell, amb barret negre, amb barret groc, etc. Cada una li dona una perspectiva. La gràcia és que nosaltres utilitzem un parell de perspectives. No, això seria la desgràcia. Que utilitzem sobretot un parell de perspectives. I el que ens dirà el Eduard de Bona és que podem utilitzar-ne 6 o més. Fent-ho la pràctica real, amb profes o
persones que estem aquí avui, ho fem amb un exercici i és molt divertit veure com tu, pensant en els barrets, et forces a trobar més perspectives d'un problema. Què diries això mateix amb barret negre? I amb barret groc? I amb barret verd? I els dius, ostres, és interessant. Per dir més un cloc, un toc de cada cosa, eh? Per la gent que ja li sona, doncs, disculpeu, però només diré una cosa. Però jo tinc idees amb barret, per exemple, blanc. Vol dir que em baso sobretot amb les dades. Aquí hem vingut 55 persones. Això són les dades. Per blanc vol dir dades objectives. Barret vermell vol dir la impressió, la sang. La impressió. Home, a mi m'ha agradat, hi ha bon ambient, hi ha bon rotllo, m'ha agradat perquè hem vingut una festa que hi havia gent que venia, hi havia bon ambient al pati, hi havia bon ambient a la plaça que organitzàvem, o a la conferència. És a dir, el tema de la impressió que feia. Pot ser més positiu o negatiu, però la impressió. Molt important, la impressió. Una cosa que afavoreix la impressió, afavoreix. Una classe que afavoreix la impressió, afavoreix. No? Això seria parlar amb barret, vermell. Parlar amb barret negre seria negatiu. Home, és que només hem vingut 55. I estàvem convocats uns 150. Clar, això, i la gent té poc interès. Molt bé. La visió més pessimista o negativa seria la de barret negre, que podeu imaginar. No? Que és, i aquí el barret, que és barret negre. No? Ets el barret blanc, eh? El blanc, aquest. El verd és el pensament lateral, el creatiu. És aquell de... Sempre fem les coses així, que al revés. I si fem una cosa diferent, mira, el verd fem una cosa. Us convoco a una conferència d'aquí una setmana. Sisplau, no falteu ningú. Reserveu-vos l'hora. A més que jo seré el públic, vosaltres sereu els conferenciants. Us vull escoltar tots. Què? No seria interessant? M'acabo d'inventar una conferència nova que seria justament al revés. Vull aprendre, vull que em digueu coses, jo no diré res. Però escolta, estaré molt atent a tot el que em dieu. No és l'habitual que fem, però és realista el que estic dient, eh? Podria ser o no? Podria ser o no? Faig una reunió de pares, potser 50 no, però amb 15, dic, jo escolto. I quan dieu, tu què li diries això? No ho sé, jo vull aprendre. Digueu una cosa a vosaltres, com ho feu vosaltres, no? Jo apunto coses. Clar, jo el de tipus. Més en farem una altra al revés, us faré la devolució de que vosaltres heu dit el que hagi après. M'estic inventant una cosa de barret verd. És a dir, pots... Aquí vull dir una cosa valuosa. Ja, però com és valuosa, perquè escriure's i no cal d'endollar. Bé, doncs això. El barret verd. El barret groc. Ara passem al barret... blau, primer. Barret blau. Quan tu ordenes les coses. A veure, algú diu, bueno, començarem a tal hora. Per cert, idees bàsiques que s'han dit. Pam, pam. És el que fa el secretari moderador de la reunió. Al final diu, bueno, ja faré el resum i tal. I barret groc és el possibilista, que m'encanta. Per groc és el que us proposo tots. Contra el barret negre, que és un cotxe color negre, els taxis de Barcelona hi posen taques de color groc. Contra el barret negre, pessimista, optimisme. Optimisme vol dir possibilisme, eh? És el que veu les possibilitats. Per groc. Ostres, ja que tu això, tu l'altre i tal, ostres, us podríem fer? És a dir, el que veu possibilitats davant de les coses. Dos alumnes del màster de secundària la setmana passada els volia dir, canvieu de professió, no feu el màster de professió secundària, perquè jo, a més, un director d'un col·legi, jo no contractaria llavors. Això no li vaig dir, eh? Però veient nosaltres, tots tenim col·legues i amics, que diríem, aquest no el contractaria. Doncs això, no? Per què? Perquè no era possibilista. Era un barret negre crònic. No hem parlat de barret negres, però li compraré un d'aquells del típic oll, que és el posi doncs, fins al malic. Hi ha una família que no motiva el fill, que tu estàs a secundària, i llavors la família diu que el que volen és que no sé què. Què s'ho fer? Els seus pares són així. Ja, però tu contracto perquè facis una cosa, no sol fer res. Fent aquesta pregunta així, no, però els seus pares són així, jo no faig miracles. D'aquí has acabat? Tot el contracto. És a dir, si no fes això, la teva professió és justament, a veure què puc fer per involucrar la família, perquè tal, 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 perquè el meu èxit serà que aquest nano funcioni bé i pugui continuar endavant, no? Clar, aquesta actitud, com a mestre, oposicions a telefònica, li vaig recomanar. Bé, doncs, el tema aquest d'aquí del barret groc, fonamental. El tema de veure possibilitats, no desanimar-nos. Però no és optimista, eh? Pot ser un optimista, diríem, molt flaues, no? No, optimista, optimista vol dir que veu possibilitats. Allò que dic tu, ostres, m'encanta, això ho aprofito. Tu fas això, ostres, això, fent d'una altra forma, ostres, m'encanta. O sigui, el que veu possibilitats és capaç de captar coses que són interessants, aplicables per a la nostra intervenció, la nostra feina, etc. No? Ah, bueno, això ja diu oposada perquè per centrar-nos, perquè després
L'última part, dintre aquestes idees claus que dèiem, bé, hi havia l'última part que seria les tècniques, i aquí sortien algunes coses, que són aquestes. Aquesta diapositiva s'ha passat de lloc, com veig, però va bé per recordar-ho. O sigui, dintre aquesta última part, estem a l'última part, hem parlat d'això, i ara he parlat dels esbarrats, precisament, i ara parlaré d'aquestes tres coses, i... ostres, no sé, parlaré. Bé, idea 17. El tema de la comunicació. El tema de la comunicació, un tema molt important, i el lideratge. Són dues comunicacions, comunicació i lideratge. Aquest d'aquí l'utilitzem com dos epicentres, que en diem. Davant del mur de les lamentacions, de molts problemes, cada pedra és un problema, doncs hi ha alguns problemes que són claus, alguns elements que són claus. Tot el que sigui relacionat amb comunicació i amb lideratge són elements claus per atendre altres punts. Diríem que són, en diríem, epicèntrics, per treballar molts altres problemes, problemes d'horaris, coses diverses. Doncs resulta que quan treballem temes de comunicació i lideratge, sempre millora, diríem, la resta del món, fa caure, diríem, elements del món. El que dic, l'efecte Ariet. Hem de voler tocar 25 problemes i ens ho farem, toquem-ne dos. I aprenem fora només dos. L'efecte que fa sobre els altres, aquest seria el imaginament meu, tots picant aquí, fa que caigui el mur, però has d'encertar la pedra. Hi ha alguna pedra que no és important, no és qualsevol pedra. Quan som molt lògics, el que fem, diu, avui la primera pedra, demà la segona pedra, després la tercera pedra. Com hi ha 150 pedres, tenim 150 dies per solucionar el problema. Si encertem en els punts epicèntrics, aquestes dues pedres fan tremolar tot el mur. Aquesta seria la metàfora. Llavors, comunicació i lideratge, jo ho crec totalment comprovat, diríem, amb equips de persones que estiguem a l'educació, són dos elements epicèntrics. Tot el que millorem en tema de comunicació i en tema de lideratge millora molts altres aspectes. Rebota contra molts altres aspectes, positivament. Bé, i quan parlem de lideratge i comunicació, què fem? Doncs aquí volia posar-vos algunes idees. N'hi ha 22. Sí, 4 idees. Quan parlem de comunicació, algú de vosaltres ha fet alguna cosa d'anàlisi transaccional? Algú li sap això de PAN? No li faré dir que ho expliqui, eh? Algú li sona? Ho dic perquè si algú li sona, li diria... Bé, doncs els que us sona, disculpeu l'explicació que és molt senzilla, però és dir-vos, per mi és una idea útil. I com us dic al començament, són útil per mi i us explico coses que jo he utilitzat. Si ve algú m'acusa que això és molt teòric, diré, bueno, per mi no, eh? Bé, el PAN vol dir pare del nen, són estils de comunicació. I quan parlem d'anàlisi transaccional, parla d'analitzar els estils de comunicació. Diríem que l'estil pare és l'impositiu o el protector. Això és l'estil pare. Quan jo parlo d'impositiu o protector. Autoritari o res. Molt protector. Això és l'estil pare. Quan parlo d'estil nen, és un estil més, diríem, com diríem això, que és més natural. En fet, en diu el nen natural, per exemple. Més improvisat. Més franc, etc. Que no té tanta por en fallar les conseqüències. I quan parlem d'adult, seria l'estil més assertiu, l'estil més raonable, etc. Quan nosaltres parlem, tenim un estil o un altre. Pot ser que nosaltres parlem més amb un estil tipus pare, de forma habitual, i tractem l'altre com si fos nen. No vol dir que sigui un nen, sinó que tracto l'altre com si fos un nen. Per exemple, ei, has arribat tard, no ho tornis a fer. L'altre té 40 anys com jo. Una cosa que diuen precisament és parlem entre nosaltres i potser podem veure quin és l'estil que tenim o qui es prioritza. No m'estic més amb això d'aquí. Si algú pot llegir coses sobre anàlisi transaccional, jo diria que és un tema que ajuda molt a veure estils de comunicació i a veure conflictes de comunicació. Això fet amb pares i mares, concretament amb adolescents, que ho hem fet algunes vegades, doncs deien, ostres, m'està donant idees interessants per nosaltres dos, pare i mare, doncs analitzar com ho estem fent. Anàlisi transaccional. No m'estic més aquí perquè res més. Però veieu que aquí creu abans. Jo et dic una cosa i l'altre respon. Jo et dic una cosa i l'altre respon. Doncs això és l'anàlisi de transaccions. Què dic? L'altre respon. Si té oportunitat de fer algun taller sobre anàlisi transaccional, si algú ho ha fet, doncs ja ho sap, doncs jo us faig propaganda que és interessant. Si el tallerista ho fa bé, això està.
prou molt tallerista, però bé, si n'heu fet, jo trobo interessant. I llegir coses sobre això, a mi m'ha aportat coses interessants per analitzar la comunicació i per dir una cosa a pares i mares. Bé. Una altra cosa, estem a l'idea 19, una altra cosa és el tema de comunicació. Quan jo parlo, això és la imatge que seguí, quan jo parlo, el meu missatge genera un onatge determinat. Quan parla l'altre, es genera un onatge determinat. I entre mig conflueixen les zones. Aquí pot haver conflicte, aquí pot haver creixement. De fet, doncs moltes vegades es genera conflicte. I moltes altres, creixement, i és interessant. Contrastem el que tu dius jo agafo, mira el que dius, m'encanta. Això, mira, el que tu acabes de dir, també m'encanta i a més prefereixo tal cosa. Jo dic que això és el ball dels patinadors de gel. Fa molts anys que no veig patinadors de gel, però abans per cap d'any en feien, no? Bé, per la tele s'ho diuen patinadors de gel i allà amb un ritme d'una música clàssica i tal, un patinava i fa un salt a l'aire i l'altre l'agafa sense caure, amb els petits ja l'agafa i com qui no vol la cosa, tot coordinat, és a dir, que l'altre ja anticipa el gest, l'agafa i continua tot harmoniosament. Doncs aquesta anticipació del gest, jo diria que és el diàleg constructiu. Tu dius una cosa, el que dius, ostres, el que dius, em va pensar, mira, i el que dius, hem de debatre en el sentit polític de defensar la meva idea en contra de la teva, com jo t'agafo la teva idea i la noto que l'aprofito, i tu la tornes a regafar. Això ens hem trobat entre nosaltres amb algun diàleg. Real, això. En lloc de defensar la meva idea, m'és igual. És que tu tens més raó que jo, m'és igual. No pretenc tenir la raó. Tots tenim raons que si les posem sobre la taula es poden anar afilant i trobar raons més poderoses. No defensar la meva raó contra l'altra, no? En tots tenim raó, ningú tenim la raó. Clar, raó. Jo som molt conscients d'això, no? Quan hi ha diàleg amb adolescents, passa això, perquè potser els pares o mares diuen, ja, però jo tinc la responsabilitat, tinc la raó, moment, socialment t'has posat això al cap, però vull dir, tots tenim raons i podem filar raons per trobar raons més potents. És això que sol dir. Llavors, una de les coses, o una de les aportacions que jo també trobo interessant i que ho treballem de fet també a la universitat, és el tema de la comunicació assertiva. Alguns de vosaltres potser feu algun curs d'assertivitat, i té ocasió de tenir moltes coses d'això. Aquí hi ha la calefacció posada. Sí, no pots baixar. No. Això no, va en general de l'edifici. És edifici intel·ligent, com la facultat, és intel·ligent. Ens parlem de fred o ens parlem de fluir de calor? Sí. És un edifici intel·ligent, però la definició d'intel·ligència no l'ha captat. Bé, a veure, acabo amb això d'aquí. Quan parlem d'assertivitat, si algú té ocasió de llegir coses d'assertivitat, com és? Està molt malament d'horari, què passa? És això, eh que sí? No, em sap greu, pensava que seria més ràpid. Bé, no, la idea de l'assertivitat diria que és un tema important, i no sé, us proposo qui vulgui fer un taller d'assertivitat. M'ofereixo gratis, eh? Vull dir, qui vulgui fer un taller d'assertivitat, trobo que és molt important per educadors, que vosaltres i tal. Vull dir, m'engloc i tal. Ho dic de debò, eh? És interessant. Donen eines, justament, per treballar amb els adolescents, amb pares i mares. I aquí hi ha algunes coses que parlo per sobre, però... Sí, per sobre, però us ho vull dir com a per acabar. El tema de la culpabilitat, ignorància i angoixa. Nosaltres som més assertius i entenem per assertivitat fer front a un conflicte amb una comunicació més sana. Davant d'un conflicte, jo faig front a un conflicte amb una comunicació més sana si evito aquests tres sentiments. Culpabilitat, ignorància i angoixa. Per recordar-ho, eviteu FIA. I si no, us convoco el dia que ens vagi bé tots i ens trobem per parlar-ne. Vull dir que ens anem. Perquè habitualment, quan parlem, el tema de la culpabilitat, ignorància i angoixa no ho podem evitar. Encara que nosaltres, pares, mares i educadors, ho hem utilitzat durant tota la vida i els nostres pares també, amb tota la bona intenció d'educar-nos. Jo que faig tant per tu i mira tu, em vens amb un 5 pelat de matemàtiques. Jo que tant he fet per tu. Això és una comunicació, jo diria, no sana. Estem fent sentir culpable l'altre. Tu, evidentment, com a pare i mare, fas això perquè vols. I és el teu orgull. L'altra cosa no te'n surtis, no? Potser, home, es treus un 5 de matemàtiques. Home, m'agradaria que et creiessis més. Què podem fer? Ho hem de solucionar, va, què podem fer?
em faci sentir culpable que tu et deixes la pell a la nit i tal. Bé, aquí, si vol, hi hagués més temps, podríem dir mil exemples que me'n diria, que utilitzem de forma habitual. Ignorància, vol dir-se saber que no ho saps. Angoixa, ui, vés a saber. Quan m'explico el cas del mecànic, com vaig dir. És una síntesi, molt síntesi, però parlem d'això, no? Som més assertius, jo diria, davant d'un conflicte. No cal, eh? Davant d'un conflicte som més assertius, però la nostra comunicació és més clara i respectuosa. Jo dic les coses de forma clara i respectuosa. Evito provocar sentiments, tia, sentiments de culpabilitat, ignorància i angoixa. O ho redueixo, no es pot evitar del tot, perquè depèn de l'altra persona que sigui més sensible. I a vegades, home, no t'ofenguis per això, carai, t'ho dic en broma. Bueno, per exemple, amb els adolescents, ens hem fet tots, eh? A vegades som molt sensibles a coses que tu dius, ostres, t'ho dic en broma i tu estàs rebotant d'aquí, no? Bé, passa això. D'això n'hem d'aprendre i n'aprenem cada dia, no? Però són tres idees. I la tercera idea que poso aquí, això és una síntesi molt, molt bèstia, però us proposo fer un taller d'això, qui vulgui, pot dir que tinguin temps. Bé, doncs que parla la seqüència disc. Aquesta seqüència disc, descripció, identificació, sentiment i canvi, és una seqüència que no utilitzem. I que si utilitzem amb els nostres alumnes, nens, etc., doncs és molt més sana. Ens dona una estratègia molt correcta. Tot el que hem dit són estratègies, eh? La postada, la prestada, tot això són estratègies, eh? Tu ho pots aplicar directament. I seqüència disc. Clar, no sé si penseu que vos digueu, però penjar així tan senzilla no dona per gaire. Però bé, a mi m'ha agradat molt estudiar, llegir coses sobre tema d'assertivitat. I ho utilitzem. Idea 19. Aquesta idea 19, ah mira, sí, he posat un exemple, no? Descriure, la disc, descriure l'escena. Primer descriure l'escena. El dimecres quan vas arribar tard, no. Tu ets un irresponsable, no. El dimecres quan vas arribar tard, que no qualifico d'irresponsable, parlo del dimecres. No de tota la vida. Identificar. Quan em vaig dir que, no sé, que havies d'anar a passejar el bus, quan em vaig donar excuses, etc., identificar el moment, no qualsevol cosa del dimecres, no? Revelar el sentiment. Em vaig sentir enganyat, avergonyit, enfadat, etc. Vaig dir imprimir el pèl, revelar el sentiment que vas provocar. I quatre, expressar el canvi. Vuit, en una altra ocasió, diguis, o tal, que et siguis sincer i tal. És a dir, el tema de seguir aquesta idea, amb això ja us dic també el... Bueno, us recomano, diríem, el nom del Manuel Segura. El Manuel Segura té molt material relacionat amb aquestes tècniques de relació social, de llenguatge assertiu, etc., que va fer per secundari, que és molt interessant. El Manuel Segura, si ho coneixeu, és un crac. Un crac que té 80 anys, que és un crac total, és canari, va ser, i és molt bo amb això. Si veu el material d'ell, doncs prou. I d'ell, situació i lideratge. A veure, ara, disculpeu, perquè ara sí que estic preocupat. M'estic passant ja tot el moment, no? Haurem d'anar acabant, si hi ha alguna pregunta o així. Potser que deixem aquest últim, jo no m'explico això, i passem alguna cosa. Allà, allà. Així, allà, allà. Bueno, doncs explico ràpid, va? Però l'altre dia em comprometo, ho dic de molt, eh? El tema de la situació i l'estil, el tema del lideratge. Amb el tema del lideratge, això s'ha fet del món de l'empresa, que ho hem aplicat en el psicopedagògic totalment, hem fet la versió psicopedagògica, que és veure en quina situació es troba la persona. Aquest noi i aquesta noia, o un pare o una mare, és igual. I hem parlat d'aquesta situació, que parla de si vol o no vol, si pot o no pot. I això surten quatre situacions. A veure, un alumne que ni en sap ni vol. Identifiquem algú que sigui així. Alguns alumnes que no només en saben, sinó només volen. Perquè són els motivats i tal. Aquest és el desmotivat. Però clar, jo no puc actuar amb el mateix estil amb un alumne S1 o amb un alumne S4. Són situacions que identifiquem, no? Quin és l'alumne, diguem, alumne d'escola, va? Com un prototip. Quin és l'alumne que diem com a prototip? Doncs va, el S2. Ell no en sap, però vol. Aquest és l'alumne que pensem. Els nostres alumnes no saben matemàtics, però jo estic aquí per ensenyar-li, amb volen. Però no és veritat. Nosaltres tenim persones S1, S2, S3, S4. Aquest ens l'imaginem. És el nostre imaginari inconscient. Pensem que el que ve clar és perquè vol. Quan som adults sí que suposo que anem a una conferència perquè volem, però quan tens 12, 13, 10 anys, no. Per tant, en cada situació s'ha d'actuar diferent. Doncs a partir d'aquesta idea surten els estils d'actuació. I els estils d'actuació surten aquesta idea. Per exemple, un estil d'actuació E1, E2, E3, E4, segons sigui
centrat més en la tasca o més en la relació. Per exemple, això d'aquí, ara ho estic així, eh? Això d'aquí és un monogràfic sobre lideratge institucional. I ho estic dient els esquemes de conclusió. Això un altre dia podríem parlar d'assertivitat i d'això. Convoco qui vulgui, 15 persones, busqueu un espai un dia que podeu i parlem d'assertivitat i de lideratge institucional, per exemple. És molt útil perquè això vol dir, jo intento valorar aquell nano que tinc davant en quina situació es troba. Però és canviant, eh? Però en quina situació es troba? I llavors, jo, com a educador, quin seria el meu estil més adequat a la situació? Que és el que volem. Quan parlem d'atenció a la diversitat, al parlar de, en general, doncs estem parlant d'això. Però això d'aquí molt bé perquè et dona alguns paràmetres que tens al cap la idea i dius, ostres, clar, no estic actuant d'acord amb la situació. Canvies el teu estil i funciona. Perquè és canviar l'estil. El que dius és que a vegades has de centrar més el temps, més centrar l'atenció amb la relació alta, a l'E3 i la 2, vol dir que és un estil que centres més, et centres més amb la relació alta i amb la tasca alta, per exemple, o baixa. És a dir, que la tasca, que vol dir detallada, molt detallada o poc detallada, i la relació amb molt suport o menys suport. No ho explico això, segur després vol que expliqui més coses d'això, per tancar i passar al mínim a... Em sembla que ja m'estimen allà moltíssim. Bé, a veure... Quina és la finalitat? Quin és l'objectiu de molt lideratge? Estem al 21 i més de 22, eh? Ara sí, se m'acord. 21, diria. El molt lideratge. El que segur és que nosaltres volem aplicar un estil adequat a cada situació, no es poden superposar, eh? Si ho heu fotocopiat o ha copiat, és igual. Jo us ho passaré o ho penjaré, no us preocupeu. Però no es poden superposar. El que sí funciona és el número. O sigui, l'EC1 o l'EC2, per exemple, el groc vol dir que li apliquem l'estil 2. O l'EC3, que és el blanc, li apliquem l'estil 3. Però no és superposable. No hi ha manera de superposar-ho, eh? Jo poso un colors perquè quan ho treballem, llavors es veu més fàcilment. Ja es veiem. Tot això és bastant... Bueno, és molt pràctic. Però no és rígid, eh? Vol dir que ara la situació varia una mica. Però dona pistes molt clares. No t'equivoques gaire. Vull dir, no t'equivoques de l'estil 1 a l'estil 4. No, no. T'equivoques de l'estil 1 al 2. Però quan t'equivoques de l'1 al 4, dius, quin desastre. Vull dir, te n'adones que l'altre plega. A més, quan fem un taller sobre això, passem uns trossos de pel·lícula, que algú aplica això, i resulta que la pel·lícula l'altre se'n va. O sigui, justament, és un desastre quan ho apliquem. A més, ho podem traduir justament amb el nostre tracte amb adolescents, o amb alumnes, o amb companys de l'equip. Jo coordino un equip, però em porto amb l'equip. Per exemple, per dir més una qüestió, no? Tu has estat en un equip treballant i t'has sentit mal considerada i mal tractada pel teu cap o per la teva cap. Perquè tu hi entens molt d'això i l'altre no t'ho ha reconegut i a més, bla bla bla, no tens el to adequat. Doncs parlem d'això. Doncs parlem d'això, doncs quan ho apliquem a adolescents. Però tots hem tingut, com sempre nosaltres, l'experiència nosaltres personalment. Bé, aquí som l'estil alt i baix, estil d'actuació, i parlem d'un estil E4, etc. Segons sigui alt o baix. No importa tant identificar això, perquè ara no podem fer el taller, però si un dia féssim un taller d'això, justament doncs podem fer. El dibuix és com vulguis, és igual, però sempre passa a ser que l'estil 2, per exemple, l'estil 2, vol dir alta relació i alta tasca. Jo et dono molt suport, poso groc, i a més t'especifico molt bé la tasca. Aquest és l'estil que teníem, l'estil 2, per exemple, i els altres, ho dibuixis com vulguis, però sempre ha de funcionar amb aquestes paraules. Passo a l'últim, 21. Quin és l'objectiu del bon líder? L'objectiu del bon líder és desaparèixer. Si nosaltres ho fem bé, els nostres fills volen. Primer, com a seguidor actues poc. Com a líder, tu actues molt. Això és el que és el procés. Però quan fem tot el procés, al llarg del procés, què passa? Doncs que si tu tens èxit, justament l'actuació del seguidor serà màxima i tu t'hi duiràs. Això és desaparèixer. Aquest és l'objectiu. Tenim clar, no? Tots tenim clar. Clar, aquí he afegit una altra cosa, que és el que veia que tenia apuntat per aquí, més de dir l'autor, perquè l'ha buscat. Recordeu aquella idea que diem que la millor herència pels nostres fills quina és? Recordeu? Arrels i ales. La millor herència pels nostres fills, arrels i ales. He buscat a internet i diu, un autor anònim va dir una vegada que arrels i ales. Que és el senyor. És el senyor Hodding Carter. Un senyor que té actualment 80 anys, que és periodista i va ser polític i professor a l'Universitat de Carolina del Nord.
Mira, mira, això pinta bé de tot l'estat, eh? I l'autor anònim, oh no, és un senyor, és polític periodista. Es va dir, justament, en una conferència, la millor herència dels nostres fills és arrels i ales. Clar, això de fer-los volar té relació amb això. Nosaltres desapareixem en reduir i ell augmenta, no? I justament, l'última diapositiva, el número 22, és la que vam acabar l'altre dia. Quin és el missatge que l'adolescent sent de nosaltres? Aquest és el missatge que ell sent de nosaltres. I això li dones amb moltes subtileses.